que vingui, que és la de Vignès Serra. Avui, divendres 26 de novembre, s'ha celebrat la 13a edició del Premi Literari de Valldoreix. Es tracta d'un concurs que se celebra cada 2 anys i que consta de 2 guanyadors, un en modalitat adulta amb un premi de 2.000 euros i un altre en modalitat juvenil amb un premi de 1.000 euros. L'acte de lliurament que s'ha fet al Club Esportiu de Valldoreix ha anat seguit d'un sopar on han assistit personalitats polítiques i culturals del món valldoreixenc. Aquest any, la guanyadora en modalitat juvenil ha estat una jove de Gavà, Ada Benquer i Serra, que amb el seu conte 10.000 cascabells muts barreja la fantasia i la realitat. La jove escriptora de 15 anys explica com se li va acudir la idea. Va ser casualitat, diguem-li inspiració, diguem-li casualitat, diguem-li com vulguem. Entrava a casa i jo porto un cascabell penjant de les claus i el cascabell quan fa soroll el meu pare em sent i m'obre la porta abans que arribi dalt i no m'agrada, em posa molt nerviosa. I llavors el cascabell anava sonant per les escales i el vaig agafar així fort perquè no sonés. I em va venir al cap la frase de i el cascabell va quedar bruscament silenciat. I va ser un, hòstia, m'agrada. I llavors un dia m'hi vaig posar i vaig escriure el final de la història. Quan la dificultat és major, doncs, pareix que els premis doncs, t'ajuden més, dels que necessites possiblement més recolzament i este, en este especialment doncs, m'ha fet molta il·lusió. I estàvem parlant antes, algunes persones que l'han llegit, que feia referència que l'argument del premi és algo real, és un succés real, no és una cosa inventada. Nosaltres, en fi, la persona a la que està dedicada, que tenia que vindre avui, és la protagonista. Va protagonitzar quan tenia 13 anys, com era una maldat el va amagar, no el va contar a ningú, i el va contar a la persona que, en la que ho va passar 35 anys després o 40. Sempre que tenim alguna regió jo li faig contar. Heu contat més gràcia que jo, si estigués així, la meva. Bé, i res més. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies al jurat i als assistents. El guanyador en la modalitat adulta ha estat Manel Roig i Abad, que ha vingut des d'Alacant per recollir el premi. Ha assegurat que es tracta d'un guardó molt especial, ja que és difícil dedicar temps a la seva afició tenint 2 fills petits. Sí, arriba en un moment molt especial perquè, o sigui, quan l'afició a escriure me va néixer en el primer fill, ara en tinc 2 i s'ha duplicat la dificultat de trobar moments. És complicadíssim, complicadíssim. Entonces, la dificultat pues, un poc et fa també pues, estar més susceptible un poc a deixar caure els braços, dir això no, moltes vegades no saps si val la pena, no saps si l'esforç que te costa buscar ratos i furtar-lo a la teva vida familiar moltes vegades, furtar-lo al descans inclús, moltes vegades te planteges si val la pena, no val la pena, i per què això? Clar, i el fet d'aquest tipus de coses, aquest tipus de premis, de reconeixements, pues, clar, t'ajuda en el sentit de dir, pues, bueno, pues, val la pena, val la pena. El Premi Literari de Valldoreix s'ha acomiadat amb aquest sopar al Casal Esportiu a l'espera que es torni a celebrar d'aquí a 2 anys la que serà ja la 14a edició d'aquest concurs. El Premi Literari de Valldoreix s'ha acomiadat amb aquest sopar al Casal Esportiu a l'espera que es torni a celebrar...